Divendres 22 d'abril, un dia abans de la celebració oficial de Sant Jordi, l'Escola El Soleil va realitzar la seva tradicional diada al pati del col·legi. Una festa oberta a pares i mares amb una infinitat d'activitats, tallers i paradetes, on es venien a un mòdic preu tot tipus de coses per recaptar diners destinats a l'escola, per a material escolar, colònies i despeses diverses. Durant tot el matí, el pati inferior de l'escola va estar ple de paradetes on tant adults com petits podien, per exemple, parlar anglès, fer roses comestibles de llaminadures, practicar i fer planter en recipients de iogurt, jugar a escacs o fer roses al taller ofert pel Punt Jove, entre molts altres punts d'interès. A les 11 del matí, els alumnes de 5è van representar al gimnàs l'obra de teatre Sant Jordi atrapats a una llegenda, amb tot l'espai ple de gom a gom de pares, mares, iaios i iaies i també alumnes d'altres cursos. L'obra va ser un espectacle de llum i de so carregat d'homenatges a videojocs antics com el Tetris o el Pac-Man i a programes actuals de televisió com el presentat per Juan Rabonet, Boom, d'Antena 3, aixecant més d'un aplaudiment per part del públic. Qui és l'animal amb més dents? El tauró, la serp, el gat o el ratoncito Pérez? No sé quin cap de dret hi ha. El tauró? No. El gat tampoc. La serp tampoc. Només queda el ratoncito Pérez. Correcte! Thank you.